Encén les orelles. That I cannot explain. It's more metal stuff. So I hold through my brain. I got heartburn. It's like a knife in the back. I like to ride the subway, but I'm at the push to my track. I got no money. And I get so depressed when a stranger steps to me. Encén les orelles, edició 11ena, no m'he descomptat, em sembla que no, Aitor, jo diria que vaig bé, sí, 11ena, és que estic una mica impressionat del transcurs d'aquesta empresa, aleshores ja està una mica pessimista i no tinc motius per ser optimista. Número 11, què tal, com estàs? Bé, bona tarda, aquí estem, una setmaneta més, comentant aquí l'actualitat del millor equip del món. I res, amb ganes de parlar una mica de la setmana passada del partit de Champions. Recordem, la desena missió va ser el matí abans del partit contra el Newcastle. Res, comentem una mica, ja parlarem més tard de què tal va anar el partit, parlar una mica també de la gala de la Pilota d'Or i hi ha diferents temes que anem tractant durant avui. Correcte, i sobretot començarem amb una contradicció, parlo per mi, no t'amoïnis, és una autocrítica, perquè vull fer una crítica de la pilota del Ballon d'Or, que li diuen allà a París, que és on se celebra, i, bueno, primer de tot, sobretot m'agradaria ressaltar l'equivocació que fem tots d'atorgar importància a aquest títol, que recordem, no és un títol que el decideix, doncs, no sé, el Tribunal de l'Esport Mundial o, bueno, en fi, posa-li la UEFA. No, ho decideix, bàsicament, un diari esportiu francès, no? Bàsicament, bueno, ho decideixen periodistes, o sigui, ho munta el periòdic aquest francès, sí, l'Equipe. Però ho voten l'Equipe. No, però ho voten periodistes de tot arreu del món, o sigui, hi ha representants de cada país, però bueno, seguim a les mateixes. Vull dir, al final, un periodista... Hi ha alguns que sí, però no tenen ni idea de futbol. No m'ho crec que siguin representants de tots els diaris del món, perquè, per exemple, de Burkina Faso dubto jo que facin alguna cosa. És que si veus vots, dius, ho entens tot, o sigui, et pots trobar que potser un de Burkina Faso t'hagi votat, perquè jo ho he vist, Era una broma, Aitor? No, però de potser algun que voti a un jugador que fa 3 anys que no està jugant aquí, és a dir, per exemple, l'altre dia recordava, no sé si fa 2 anys va haver-hi de no sé quin país que van votar a Rakitic com a segona a la Pilota d'Or. Home, podrien ser aberracions més greus, però bueno, sí, és molt exagerat. Però vull dir que al final vota gent que amb tot el respecte no té ni punyetera idea. Això està claríssim. No, i a part, bueno, sí, en fi, és molt bé el que tu dius, no? Vull dir, decideixen el premi periodistes que, com tots sabem, avui en dia són els màxims exponents de la imparcialitat, del partidisme, del jo sóc amic teu i a tu t'ho diu, per tant... Crec que no li hauríem de donar cap valor, però fixa't, i aquí ve la contradicció, malgrat això que estic dient, doncs comencem aquest programa parlant del Ballon d'Or, ¿vale? Però bueno, escolta, aquest món modern en el que vivim és així, dius una cosa i bueno, després t'has de retractar, després es refirmes i així tota l'estona. Però bueno, el que jo voldria fer, a part d'aquesta crítica inicial, sobretot és posar en dubte la nominació dels dos guanyadors principals, que recordem, Aitor, van ser el Dembélé, i la senyora Aitana. Vols dir la teva primer? Bueno, tema Aitana no sé si és just o no, la veritat, dic la veritat, jo futbol femení no el segueixo gaire, per tant aquí, si tu el segueixes més, el que tu diguis va a missa, m'ho crec. Tema Dembélé, bueno, trobo que més enllà de podria haver guanyat Lamine Yamal, jo trobo que poder tampoc és immerescut totalment, però sí que és cert que la que trobo que és una injustícia és el fet de Pedri quedant 11è. Al final, bueno, Dembélé també ha fet bon any, el Paris Saint-Germain ha guanyat a tot, aquí pots debatir. El que no entenc és que un jugador com Pedri quedi 11è. És a dir, un tio que jo trobo que ha sigut la peça fonamental del Barça. Òbviament, Lamine Yamal ha tingut molt més gol, ha destacat més, té més màgia, Rafinha també ha estat en partits importants, però quan Pedri no estava el Barça es notava, era la base. És una contradicció molt encertada i a part voldria afegir, per exemple, com molt bé dius Pedri, un jugador que desperta admiració, diguem, d'una manera general en el món del futbol, però recordem que Dembélé sí. Bueno, només cal veure el tema de l'admiració i jugadors del Manchester United, Bruno Fernández, no sé quin jugador del Bayern de Múnich també, publicant històries elogiant a Pedri. És a dir, si jugadors que són del millor nivell del món estan elogiant aquest jugador, com pot ser que després uns periodistes que no en tenen ni idea estiguin votant per altres i estigui quedant Pedri 11è? És a dir, no sé si la solució seria que el premi el donés un futbolista.
és a dir, que els votessin els futbolistes. Però el que no pot ser és que almenys ho voti algú que tingui certa idea de futbol. Sí, i a part volia afegir que... Sí, però sobretot volia afegir que si és que, cuidado, un supòsit, si és que el que es premia és la trajectòria, no, també, d'un jugador que no ho sé, vale? En principi és el que ha jugat millor i tot això, però si és això, a veure, Dembélé és un tio, recordem-ho, que quan va jugar al Barça, a part d'estar lesionat el 50% del temps, que potser vaig curt i tot, recordem que és un tio que, entre altres coses, va decidir que no volia entrenar perquè preferia jugar a la PlayStation a casa, vale? I després, el Paris Saint-Germain està clar que el Luis Enrique li haurà sabut tocar la tecla, suposo que l'haurà assegut amb una cadira, l'haurà donat 4 o 5 hòsties, però jo no penso que sigui un model de jugador en el qual emmirallar-se, no? I donar-li un premi com aquest, vaja, no sé. Bueno, per començar, a veure, jo crec que hi ha un punt també de dir... Sí, potser no el jugador més disciplinat del món, però bueno, ja sabem com és. La premsa, l'altre dia també no sé quin jugador parlaven d'això, vull dir, jo ja és el que hem dit sempre, no sé fins quin punt creure'm o no, però bueno, deixant de cantar això, jo sí que és cert que diria comentaria una mica el tema de que al final, clar, no es premia la trajectòria com a tal, sinó simplement a l'any, però sí que és cert que Dembélé ve de donar un nivell, diguem-ne, baix. Potser no és baix, no? Però enteneu-me. Discret. Menys del que podríeu oferir. Si tu estàs donant un nivell baix, a la que destaques, es nota molt més que si et passa com el Lamine, que ja estava donant un molt bon nivell, per tant se li ha d'exigir més. No sé si m'explico, és a dir, si tu fas les coses excel·lent, si tu fas les coses de 9, te les exigiran de 10. Que en canvi, si tu fas les coses de 5, el dia que les facis de 8, doncs potser ja diuen, hòstia, ojo, saps? Vull dir, que jo crec que el fet és que, tot i que no es premia la trajectòria, sí que com ha hagut un canvi bastant radical en el cas d'Embélé, doncs jo crec que s'ha notat més que destacat per això, perquè ha millorat molt el nivell, que en canvi Lamine ha donat un nivell espectacular, però com ja és la seva normalitat, doncs no es troba que sigui res fora de lo normal i per tant no s'ha premiat. No, bueno, suposo que està escrit a la història que en algun moment més aviat que tard el Lamine Yamal li donarà una pilota d'or, però bueno, per exemple, què passa amb la figura de que no sigui un atacant amb la pilota d'or, no? Què passa amb Cubarsí? Una figura com Cubarsí no pot rebre la pilota d'or, tot és marcar gols i no sé què, no sé quantos. Bueno, aquí entra com és el futbol, vull dir, jo ho deia i hi ha gent que em deia que no, però fa uns anys que es demanava la pilota d'or per Courtois, i ho sento, i sé molt del Barça, però trobo que Courtois va ser peça clau, però seguim amb les mateixes. Molta gent es fixa en el futbol pels gols. Sobretot la gent que no té ni idea. El futbol viu de gols. I què em dic que eren els periodistes? Gent que no en té ni punyetera idea, la majoria. Exacte. Me'l respecte pels que la tinguin, però... El respecte per nosaltres que sí que la meitat mínim no en tenen, aleshores. Tornem a les mateixes. Lo important són els gols. Bueno, evidentment amb gols es guanya, però estem a les mateixes i hi ha molts casos de jugadors que podrien haver guanyat una pilota d'or i no l'han guanyat per això mateix, perquè potser com no són davanters i no marquen gols, doncs ja no. Ja no els hi toca. I després, per altra banda, bueno, li van donar la tercera pilota d'or amb aquesta noia, la Aitana. Tercera consecutiva? Tercera consecutiva. Jo vull pensar, jo no nego que sigui una gran futbolista, vale? Però en quant a aquest tercer premi consecutiu, no sé si li van donar el millor per la seva interpretació dramàtica, no? Allà amb la samarreta de la Roja plorant desconsoladament, no? Que no li he vist mai fer això amb el Barça, no? Dic, potser m'equivoco, però no sé, potser sí que li van donar pel seu futbol. Tu saps alguna cosa? Bueno, no sé, a veure, jo crec que... Vull dir, ja et dic, aquí no opino molt més que res, no ho segueixo pràcticament, però bueno, si l'ha guanyat, merescut serà. Tindran les seves raons, no? Sí. Bueno, escolta, el temps va jugar al meu favor, Aitor, per més que diguis que faig unes previsions esbiaixades i esbojarrades, i una vegada més Ferran Torres ens està demostrant que és el tapat i, cuidado, no m'hi jugaré el meu sou, vale, perquè no em sobra la pasta, però cuidado que no sigui un nominat a la propera pilota d'or. Ferran Torres està apuntant alt, Sí, ja pots riure, però... Què tens que dir-me? No, aprofito una mica això que dius, totalment d'acord amb tu, a relacionar una mica, com ja t'he comentat abans, amb el tema de... el que parlàvem, que l'últim programa vam estar parlant una mica de Lewandowski, que òbviament és un davanter molt top, però que també és important algú que jugui en equip i tal, i aquí ho relaciono, Ferran Torres, i si em deixes incloure una variable aquí en aquesta qüestió, també Marcus Rashford. Vull dir, dos jugadors
que en teoria venien aquí per suplents i tal, i que ningú els ha tingut en compte, i han sortit i han complert, i ho hem vist. O sigui, partit del cap de setmana, Ferran Torres marca 2 gols, potser, o... Sí, 2 gols. Sí, és que normalment... És que sempre marca 2 gols. Sí. Crec que el programa anterior vam sempre comentar el mateix. Sempre marca 2 gols i fa... Ara estava pensant, va ser contra el València, no?, que em va marcar 2? Sí. Però i que ara un altre cop. Fa 2 gols i fa 3 pals, normalment. Estava ahí, la com seva sempre. ràtio. I després feia 2 clares. Sí. Bueno, doncs això, no? I Rashford contra el Newcastle també molt bon partit. Vull dir, relaciona una mica amb això que dius amb els jugadors. Bueno, amb el que dèiem, que són jugadors que poder no... O sigui, poder no es tenir en compte que fossin les estrelles i, hosti, també estan destacant. És a dir, no depenem només de Lamine o només de Rafinha. Fa bona pinta aquest Rashford, la veritat. Jo no bueno, sé. que és un jugador del qual és el que vam parlar quan en la missió pròxima al seu fitxatge. És un jugador que ve que a priori no s'espera gaire cosa d'ell. Aleshores, tornem a les mateixes, el mateix que he comentat amb Dembélé. Per poc que faci, ja es tindrà en compte, saps? I ja direm, hòstia, doncs aquest tio pot aportar coses, saps? Que en canvi, quin va ser el problema de fitxatges com Dembélé i Coutinho? Que eren fitxatges que si tu pagues 140 milions, a aquest jugador li has d'exigir, vamos. Amb el bé que m'he llevat avui, Aitor, i em recordes el nom de Coutinho, tio, l'aberració més gran que s'ha permès des del Futbol Club Barcelona. Mare de Déu, senyor. N'hi ha de pitjors, jo crec. Coutinho, fuck you. No, però bueno, és això. Al final jo penso que bueno, que el bo de Ferran Torres i Rashford és que han sigut jugadors que, bueno, com s'entenen que tenen aquest punt de suplents, de segona línia, no? De segona línia, no s'espera tanta cosa d'ells i, per tant, per poc que facin ja es nota. Sí. I, a part, jo entenc que potser ells no juguen amb aquesta pressió i per això estan aconseguint més coses. Però Rashford és bo, eh? A veure, jo et dic una cosa, aquest tio acaba d'arribar aquí i recordem que quasi sempre, quan un jugador ve de la Premier League, i ara no diré tots els precedents, però per dir-te un conegut, Thierry Henry, vale? Sempre hi ha un període d'adaptació necessari, està demostrat. Vull dir, no pot venir un tio de la Premier i començar a fer el tiqui-taca com vol la mentalitat Cruyff. És que està demostrat. Per tant, donem-li una mica, no?, de tal. Bueno, que ho està fent bé, perquè que la gent deia, hòstia, és que el United no sé què. Bueno, i ja hem vist que el United crema molt. Vull dir, la té el porter del United, Onana. Ara se n'ha anat a jugar a Turquia. El United feia 3 cantades per partit com a poc. Sí. O sigui, increïble, però bueno, així tots. I ara, en canvi, s'han anat. Primer partit, una valoració li van posar d'un 9 i segon partit dona 2 assistències, sent porter. El canvi ha estat bo, no, per ell? Vull dir, que trobo que és un jugador que no jugava malament, l'únic que, bueno, ve del United, que és un club que crema els jugadors i que no poden explotar el seu potencial. Aleshores, a veure, s'ha dit, no, Rashford? Aquí m'enganxes, ja et val. M'hauries d'haver comentat fora de micro. Mentre estigui... Ja ho investigarem, ja. Bueno. Però, bueno, mentre estigui Rashford bé, i Ferran Torres, jo és el que he dit sempre, trobo que és un jugador, i ja ho vam comentar, que a mi personalment m'agradava més, a tu també. A mi m'agrada. O sigui, I trobo que el Lewandowski també dona, però bueno, hosti... Entén el meu punt, Aitor? O sigui, m'agrada Ferran Torres, però no vull posar-me aquí com que estic dient que el Ferran Torres és el millor jugador del Barça, evidentment. No el millor jugador, però sí és el fet de dir, hosti, ni ara és tan bo, ni abans era tan dolent. Només reivindico a la injusta... aquest focus injust, no?, de jugador paquet que se li ha atribuït sempre. Fallon. En aquest sentit trobo que és una injustícia bastant gran, perquè jo ja tinc uns anys i et podria dir una llista de paquets que ha tingut el Barça, que si els poses al costat del Ferran Torres et dic jo que a la gent se li posaria la cara vermella. És un bon jugador, d'acord que no serà mai Messi, d'acord que no serà mai Pedri, d'acord que no serà mai, no sé, Rashford d'aquí 2 anys, Déu vulgui, però, hòstia, és que ens dona gols al tio i se li nota que té ganes. I és un jugador, el més important, que n'hi ha altres que quan detecten que la grada no el té com un ídol, molts malcriats o persones que tenen problema de personalitat, es reboten. I Ferran Torres és evident que ho sap, que no és el preferit, i va tirant endavant. Va haver-hi la broma del tiburón i tal, i el tio va agafar i es va ultramotivar. I, hòstia, és que això és el que es demana. Sí. És a dir, òbviament tampoc se'ls ha d'insultar els jugadors, però bueno, si potser hi ha crítiques, doncs mira, en comptes de rebotar-se, si ho demostra al camp, doncs millor que millor. I Ferran Torres, ja et dic, jo penso que ha callat moltes boques. Com veus? Tenim a les portes el Barça-Oviedo, equip,
insignificant no diré per respecte, però... Equip humil. Sí, bastant humil. Estic segur, ja no cal ni que t'ho preguntis si recordes un Barça-Oviedo. Jo quasi no el Òbviament recordo, no. però sí que sabia que estava a la primera fa molt. Que l'últim any va ser primer el 2002, diria. No, al contrari. El 2002 o 2001 va ser l'últim, ja. A partir d'aleshores... Jo soc nascut el 2005, o sigui... Ostres, hi pots comptar. Estàs donant masses dades, Encara vindrà el Dani Olmo per mi, quan s'enteri que li diem cambrer. Cambrer, exacte. Un dia li anem a dir-li. Jo crec que no s'enfadarà. Diem a... On vas dir que estava? Un cambrer d'aquest? De la Costa Brava, no? Anem a la Costa Brava un dia tu i jo. Però això ho dic basat en una experiència, que jo vaig anar a treballar allà i veia en aquella època molts tios que estava de moda tenir de colorar-se el cabell. Amb els diners que guanyem d'aquest podcast ens fotem un viatget a la Costa Brava i anirem a un bar, un mojito, sisplau, i ens atendrà el Dani Olmo. After hour, Dani Olmo. Doncs, a veure, mira, podríem aprofitar, perquè aquest és un programa relativament més breu que els altres, però ja veureu que té una càrrega de continguts impressionant. Perdona, no sé si anaves a canviar de tema o no. Fem una ràpida porra pel Barça-Oviedo? És el que t'anava a dir. Ah. Sí. T'he llegit la ment, perdona. Sí. Però perdona una cosa, ja que m'has fotut aquí i m'has tocat al vora viu, et diré que fem una porra, però que et mullis i no només diguis el resultat, sinó que encertis un jugador que marcarà el Barça-Oviedo. Un golejador. Un que marqui un gol, et demano només. És fàcil, a veure. Vale. Jo diré que juguen aquí o juguen a Oviedo. A Oviedo. Vale, jo diré un 0-5. 0-5, vale. I golejador diré... És que no vull tirar alguna fàcil. A veure qui puc dir. Va, golejador, Koundé està jugant? Sí, no? Koundé sí. I tant, està fent molt bon Golejador joc. Koundé, va. Per variar una mica, per no tirar... Puc tirar la fàcil i dir... Vale. O sigui, Rafinha, per exemple. Entesos. Jo diré 0-5, golejador... Koundé, no? Vale, doncs jo tiro per l'1-6 a favor del Barça i golejador Christensen, encara que no estigui convocat. Hosti, cadascú va més fort, eh? La següent ja és, vamos, gol d'Iñaki Peña, tu. Bueno, però és que els entesos diuen que si hi jugues poc, al bingo has d'apostar bé i per una cosa rara, si tu em portes tot tu, si sona la campana. Sí, no, al final, quan menys t'ho esperes, de cop i volta... De perduts al riu, que es diu. No, però sí, a veure, partit fàcil, jo suposo que cap problema. Aprofitar una mica... Bueno, no sé si donar descans, però sí de dir una mica, doncs, si tens jugadors que potser donar l'oportunitat a algú del filial que ho estigui fent bé. No tothom, no? Però sí que dir, hosti, doncs, si aquest mig centre ho està fent bé, potser que jugui l'última mitja hora o... Sí. A veure, ja veurem què fa Flick. Aquest anàlisi l'estem fent perquè l'hem de fer, perquè, a veure, no fotem. L'Oviedo ha marcat un gol amb el que portem de Lliga, ¿vale? O sigui, tots els altres gols han anat en contra, per tant, hem de guanyar... Sí o sí. El és que hi ha 3 o 4 equips que estan encara pitjor. Encara pitjor, no? Ostres, sí. Realment hi ha uns quants nominats a la pilota de xocolata, no? Que seria el més xungo de tots, no? A la pilota de platja, no? Com Vinícius. Exacte. Mira, saps què passa, Aitor? Ara fa un parell de dies o així estava pensant en el tema aquest, vale? Una altra setmana més sense grada d'animació. Jo no puc viure ignorant aquest fet tan important, vale? I l'altre dia em faltava la son, estava a casa i no podia dormir, no hi havia manera que em dormís. I llavors dic, mira, hem de fer un pas endavant, vale? I aleshores jo ja solemnement aquí anuncio, vale, una acció que faré per exigir aquesta grada d'animació a la Junta de Joan Laporta, en aquest cas. Si estigués un altre, li diria l'altre. No és que no sóc ni antilaportista ni megalaportista, em cau bé i punt, no? Però fa alguna cosa que no està bé. Aquesta és una cosa molt greu que no ha fet, que no està podent solucionar. Aleshores, el que he fet és comprar una flotilla, vale? un vaixell petit, l'he trobat a través del Wallapop, més o menys estava bé de preu, vale? I perquè tu em diguis que no tinc imaginació, que quan amb el micro tancat sempre em surts amb aquestes històries, tu estàs com una cabra, no sé què. Bueno, el tema és, ja he comprat la flotilla, vale? Preparat. Sí. Què faré? La meva acció consisteix en, aprofitant que va al riu Llobregat, vale? Amb aigua, darrerament, anirem des de Monistrol de Montserrat, primer ens encomanem a la Verge, vale? Llavors aprofitarem el curs del riu, sabràs que molt a prop de l'estadi Johan Cruyff, vale? Passa el riu Llobregat. Vale? Correcte, sí. He pensat que parar, si és que podem arribar i no rasca la barca i tot, a l'alçada que hi ha on està la B23, el nus aquell amb la 2, vale? Que està al costat del Johan, que està tot ple de canyes i de tot, allà no ens veuran,
I la meva idea és sorprendre en meitat del proper partit del Johan Cruyff amb una pancarta prou ja de silenci, porta ja la grada d'animació. No et penses que mediàticament serà una bomba, això? Sí, no, la veritat que mediàticament pot ser l'hòstia. Impressionant. És que amb aquesta vida s'han de fer coses diferents, no? Ningú abans ha fet això d'una flotilla, pensa que és una cosa original. És una idea innovadora. Vull dir, després potser et pillen i diuen però tu què fots aquí, gilipolles? No ho sé, però mira, perquè vegis que això la cosa va en sèrio, evidentment em diràs, no hi anes tu sol, no? Allà, com si fossis Superman, evidentment que no. M'he buscat uns sponsors. Qui t'acompanyarà en aquesta travessia? Exactament, i haig d'anar de personalitats perquè si no, senzillament els de seguretat em fotran una hòstia o una clau de jiu-jitsu, no? Perquè no em coneixen de res. A veure, confirmats que vindrà la flotilla Hristo Stoichkov, ¿vale? Bé, bona idea. De puta madre, vamos para allá, tot això, o sigui, el tio supermotivat. Vamos para allá. Vamos para allá. Després, bueno, he trucat amb aquesta, a la Greta Thunberg, no? Thunberg, ¿vale? I ara escoltem el que m'ha dit amb trucada. There is no planet B. There is no planet blah. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Vale, ja ho heu vist. Després, bueno, l'estrella mediàtica ara mateix és la de Colau aquesta, vale? Li he explicat a tot, li he explicat l'acció, però m'ha dit que no pot pels seus ideals i perquè troba aquesta acció que és molt racista. Jo crec que que ha quedat una mica... Podríem fer com ells i agafar i fer-ho a la flotilla i desviar-nos. Hosti, no sé com hem acabat a Menorca, saps? No sé com hem acabat aquí en aquesta discoteca de festa. Exacte. En qualsevol cas... Puc proposar-te qui portaria jo, si hi ha espai. I tant, i tant. Dic a Dani Olmo per posar unes copes. Hòstia, com ens escolti Dani Olmo, vamos. Al final serà col·lega nostre. Sí. No te'n cap dubte. Los que se pelean se desean, no? Que diuen? En fi, companys, doneu-me suport, sisplau, i sobretot als comentaris si us sembla que aquesta idea és esbiaixada o pot tenir futur, que jo penso que sí. O si us sumeu. O si us hi sumeu, exactament. I bueno, tenim el Barça-Oviedo, estem escalfant... Ui, quasi em colo un barbarisme aquí, jo que en tinc tanta cura del meu bon català. Estem a les portes del Barça-Oviedo. Penso que avui serà un partit d'aquests que fotrem una golejada. Vale? Ja, tota aquesta màquina que ja està carburant bé, agafarà embranzida. Vale? Recordem que el Madrid està fotent les coses que ha de fer, per tant, hem de ser encara millors que l'any passat. Aquesta vegada et robaré la cloenda del programa, d'acord? Volia abraçar a tothom que ens estigui escoltant i amb això us diré que visca el Barça i visca Catalunya! And I cannot believe some kids can't read, but they're on to the teeth. They keep complaining that they can't find no work. They don't go to school, they do drugs, act like jerks. I got a pounding on the back of my skull. I try to react, but my senses